M'he inventat un sistema molt senzill per fer que tots els aparells de casa es puguin fer anar amb un sol botó. L'hi puc venir a instal·lar, si vol. No, no cal que t'hi amoïnis, bufó. No em costa gens, és molt ràpid d'instal·lar. Torno ara mateix. Ai, mare, que complicat que sembla tot això. No, només és un microordinador amb un conductor magnetotèrmic que genera un circuit tancat. Què vols dir? Que amb només aquest comandament podrà controlar tots els aparells que tingui a casa. I com funciona, a veure? No toqui cap botó encara. I falta una peça perquè funcioni bé. L'he d'anar a comprar. M'hi vol acompanyar? Però què ha passat? És una mica llarg d'explicar, però al final ha acabat bé. Un cafetonet? Òndia! Sabia que podia passar. Algú deu haver activat el comandament. Però com que li faltava aquesta peça, tots els aparells s'han tornat bojos. Així... tot això ha passat per culpa d'un dels teus invents? Sí, però no us hi amoïneu, perquè ara mateix us ho arreglo. I tots els aparells tornaran a funcionar com abans. Noi-lai-lai! Ja funciona tot bé. Per què em mireu d'aquesta manera? Pobre avi! Penso que els extraterrestres s'han tornat a enfadar amb nosaltres. Penso perquè me la puguis enviar de seguida, eh? Tenim un problema. Guillem! De la foto ja me n'ocupo jo. Puc fer un fotomuntatge amb el meu mòbil. Vosaltres aneu a buscar el cargol. Guillem, tu busca el lavabo. Jo miro a la cuina. Recordeu, si trobem les baves, trobarem el cargol. És la Gina. Abans li he enviat una foto d'un cargol al mòbil. És un missatge de veu. Què li passa al treu banya? Es troba bé? El veig molt estrany. I si el vinc a buscar? Em penso que sospita que el cargol que li he enviat no és el seu. Home, és que no s'assembla gens. Treu banya! Treu banya! Vine, bonic! Potser no et fa cas, perquè no reconeix el seu nom. Ja ho tinc! La cançó! Li hem de cantar la cançó! Balleu amb mi! Balla, balla amb el cargol. Treu banya, balla, balla amb el cargol. Treu banya. Què? Ja ho tens tot a punt per la travessa? No. Si vull creuar l'oceà, necessitaré més combustible. I ara mateix l'avioneta ja pesa massa. La solució és desfer-se de tot el que no et cal. Tens raó. No necessitaré gran cosa dalt de l'avioneta. Estaré ocupada pilotant. Àvia, aquest és el coet Júpiter 2. En realitat no és un coet de veritat. Va amb un manillar de bicicleta. Serà un bon estabilitzador. També hi he posat dos coets que em van sobrar de l'última revetlla. Semblen tancs de combustible. I tinc walkie-talkies. Per comunicar-nos amb el centre de control. Misha, estic al·lucinant. La teva àvia domina molt aquest tema. Perquè és la millor. Júpiter a centre de control. Ens acostem a la Lluna. Rebut. Agafo el comandament de la nau. Mira, ja estem arribant a la Lluna. Deixi'm estar. No em toqui això. Pari. Què passa, Hilari? Què tens? Fora! Els nens no poden estar aquí! Ara no puc marxar! Estan a punt d'arribar a la Lluna! No diguis ximpleries, marrec! Que caiem! Si vols, quan recollim la missa podem anar a menjar un gelat! Iapi! Què hi fa la Verònica al cotxe del Llorenç? Missa! Oh, auxili! Oh, missa no! Fill, on és el missatger? Potser no hi ha pensat. O s'ha dormit. O l'han abduït els extraterrestres. O ell és un extraterrestre i ha tornat a l'espai. Ja no ho aguanto més. Per fi! Els meus còmics! Què t'ha passat, Hilari? M'he adormit. No he aclucat l'ull en tota la nit. Esclar, devien ser els nervis. No, m'he passat tota la nit fent un invent.
Els nervis són perquè tinc molt pipí. No sé si m'aguantaré gaire més. Comencem, doncs. Just el que m'esperava. És boníssima. Oi que sí, Hilari? Hilari! Oh, si sabessis el que ens has fet patir, on t'havies ficat? Sabeu per què no he dormit aquesta nit? Perquè me l'he passat tota rumiant una manera de posar les vostres cares a les galetes. L'Hilari ha dissenyat motlles amb les nostres cares. Una idea genial! Hem canviat els nostres motlles pels seus i... Tenim galetes personalitzades! Quina passada! Aquest nen és un prodigi, n'hi ha après tantes coses. Doncs ja en som dos. Aquí. L'Hilari ens ha trucat dient que sortia fum de casa vostra. On és el foc? Eren les magdalenes que s'han cremat. I parleu una mica més fluix, sisplau, que l'avi dorm. Em sap greu, però és que tot el matí us telefono i no em contestàveu. He vingut fins aquí, he trucat al timbre i tampoc m'heu obert. Després he vist el fum i he anat a avisar els bombers. És que havíem desconnectat tots els aparells de casa per no despertar l'avi. Ah. Però no trobeu estrany que continuï dormint amb tot aquest enrenou? Desperta't! Ei, avi! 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 Què ha passat? Foc! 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 Tranquil, avi, no hi ha cap incendi. Què? Que no hi ha cap incendi! Ah, oh, d'acord, d'acord. És que m'he posat aquests taps a les orelles per dormir i no sento res de res. Que van, us n'aneu, que baixareu les persianes. Encara m'agradaria dormir una estona més. Ostres, Hilari! Explica'ns com ho has fet. Com va dir Picasso, la inspiració existeix, però t'ha d'agafar treballant. Ah, Hilari, ets un crac! Les has fet clavades! Estic segur que fins i tot pensen el mateix. Llorenç, no es poden agafar les escultures! Ens ha anat d'un pèl! Hilari, hem descobert que ens has enganyat i volem que ens diguis la veritat. Sí, vull dir... No, vull dir... Jo no volia fer-ho. No la vas fer tu, l'escultura, oi que no? No, la va fer una màquina. Em sap molt greu. I ara, tot el contrari, és una notícia molt bona. Ah, sí? Volem regalar una còpia de l'Esfinx a totes les persones que vinguin a veure l'exposició de les obres que heu fet tots els alumnes. Necessitem 40 escultures com la que has fet. Ens les pots fer? Sí, i tant. Podem entrar a la teva habitació per veure la màquina? Ens descobriran! No hi poden entrar. Està molt desendreçada. Hi ha mitjons per tot arreu. El llit està per fer. És un desastre. Només vull veure la màquina. L'Esfinx autèntica té un defecte. Una esquerda molt petita en una orella, que gairebé no es veu. Vull saber si la màquina ho podrà reproduir. L'esquerda! Aquesta és la bona. Doncs l'hem de tornar al museu abans que se n'adoni ningú. Molt bé, doncs endavant. I que passi el que hagi de passar. I ens n'anàvem. Hem vingut a endreçar l'habitació de l'Hilari. Sí, mirin quanta porqueria que n'hem tret. No deies que n'havies fet una còpia exacta? Sí, però m'agrada més aquesta. És un reflex molt més fidel del meu estil personal. Ho he descobert jo, perquè ja sabeu que sóc una persona molt ben informada i encara us donaré una altra exclusiva. Ha sigut cosa de l'Hilari. Efectivament, hem parlat amb l'Hilari i això és el que ens ha dit. És veritat que seràs l'ajudant del superxef? Què? Jo? Què? Sí, no, no ho sé. Doncs des d'aquí només podem dir una cosa, que tota la ciutat t'espera, superxef. Ostres, tu! Formigues! Gràcies, Hilari. Sort que m'has salvat. No es mereixen. Oh! Què hi fan tantes formigues al teu armari? No, les galetes! Quines galetes? Les de la meva col·lecció. En tinc de tots els països del món. Que consti que no me les menjo. Les tinc per estudiar-les.
Però no veus que trauen les formigues? Mira, n'hi ha per tot arreu. Et passes tot el dia pensant en galetes. Això s'ha d'acabar, Hilari. De vegades també m'invento màquines. Màquines per fer galetes? Per què no surts a jugar amb els teus amics i deixes de pensar en les galetes avui, eh? D'acord. I no pensaràs en galetes en tot el dia? No, no pensaré en galetes en tot el dia. M'ho promets, fillet? Sí, mare, t'ho prometo. Emporta't una poma per berenar. Aquest any guanyarem el premi de rei de les galetes. Però li he promès a la mare que... És igual, només serà una estoneta. Tampoc és tan greu. Tot això hi posaràs? Sí, faré galetes salades d'arròs. És una recepta japonesa. Serà un èxit. Jo les estic fent d'ametlles. Són boníssimes, però guanyarien molt amb un toc de canyella. Ah, i potser també les podríem... Ara torno. Que me'l deixes una estona, Guillem? Dubot. Tranquil, el desmuntaré, el tornaré a muntar i te'l tornaré de seguida. Aquest pas és molt important. S'han d'estar al forn al temps exacte. Té raó. S'hi han d'estar exactament 32 minuts i 22 segons. Ah! Perfecte. Quantes que en tenim? I tot gràcies a l'Hilari. Si jo no he fet res. Ui, vaig brut de farina. Oh, no puc tornar a casa així. Tornar a casa? Però què dius? Ara les hem d'anar a vendre. Impossible! Jo no puc venir. Com que no? El millor de fer galetes és veure com els altres disfruten menjant-se-les. Sí, però li he promès a la mare que... Va, Hilari, calla i anem. Per llepar són els dits. De què està feta aquesta? És una galeta salada d'arròs, recepta de l'Hilari. Moltes gràcies. Si voleu, us donaré la recepta de les galetes. Però també us donaré un consell molt important. Sobretot, sobretot, no guardeu mai les galetes a l'habitació. Perquè se'ls pot omplir de formigues, que pujaran per les cames de la mare i... Formigues! Formigues! I després passen aquestes coses. És que a les formigues també els agraden molt les teves galetes. Et falta alguna altra cosa? No, gràcies. La Misha m'ha dit que vindria a ajudar-me a vendre les flors. Doncs deu estar a punt d'arribar, perquè el Guillem ja és aquí, mira. Fiota! Fiota! Vigileu! Amagueu-vos! Sortiu d'aquí! Aquestes ulleres. Tinc molta gana. Misha, em deixes provar una cosa a veure si se'n va? Sí, és clar, però no sé pas què farem si no funciona. Misha, Guillem, baixeu. Els avis ja són aquí. No n'estic segur, però jo crec que se n'anirà. Què? Oh? S'han anat només amb una mica de saliva? Sí, jo tampoc ho acabo d'entendre. Però, per si de cas, no et tornis a pintar la cara amb retoladors, d'acord? Hilari! Podem parlar un moment, Misha? Mira, en començo a estar una mica tip d'això. Em vas dir que només seria una vegada i ja fa molts dies que faig de superxef. Sí, ja ho sé, però és que el Guillem és molt tossut, Hilari. Em sap greu pel Guillem. Jo vull que mengi de tot, però no puc continuar fent de superxef. Superxef? Superxef se n'ha anat. No, mentira. No, Guillem, espera. Guillem, no t'enfadis. Com que no menjaves, li vaig demanar a l'Hilari que fes de superxef. I dius que es mourà per tota la casa tota sola? Sí, i a part de les rodes, ara li he implantat un xip. Serà una aspiradora intel·ligent. Hola, Misha. Soc l'Aspi. Què vols que netegi? Uala! Si parla i tot! Vinga, va. Quin ordre vols que li doni? Que aspiri tot el que trobi a terra. Fet. La meva missió és aspirar tot el que trobi a terra. Això és fantàstic! Gràcies, Hilari. M'has estalviat molta feina. De res.
Com? Me'n torno a casa. Ja m'explicaràs com t'ha anat. Jo l'únic que sé fer és netejar. Pots aprendre a fer altres coses. Te'n podem ensenyar. De veritat. Ara, Hilari! Ai, que em marejo! Les sabatilles del pare! Bufa! Hem aturat l'aspi i ho hem recuperat tot, però el jardí ha quedat fet un nyap. No passa res. Tinc una cosa per solucionar-ho que no falla mai. Una escombra. I em penso que ja sé quin nou ús li podem donar a l'aspi. L'Hilari li ha canviat el xip a l'aspi. Ara ja no aspira. Ara és un ventilador. M'encanta! Així almenys estaré fresquet. També l'he programat perquè et doni conversa. Aspi, pregunta-li alguna cosa. Quina és la teva aventura preferida del superxef? La pastanaga fugitiva o la desajudeu-me? Ah, doncs... no sabria què dir-te. Ospa, ho sento. Ja veig que li hauré d'afegir altres temes de conversa.